Hola a tothom, benvingudes i benvinguts en aquest nou espai que es diu Música Pròpia. En aquest espai anirem repassant a poc, sense presses, part del meu repertori compositiu. Anirem repassant obres meves anteriors a la data d'avui que tinc ganes de tornar a recuperar del passat, de tornar a recuperar de l'oblit i ensenyar-vos-les i a més parlar-vos de l'anecdotari que el van generar. Avui parlarem d'una obra de l'any 2004, ja ha plogut des de llavors, que és el ballet La cúpula dels somnis. Aquest ballet va ser un encàrrec de Mediterrània Dansa, que és una agrupació, és un esbar dansaire ubicat a la ciutat de Figueres, que en el seu moment la seva coreògrafa era l'Ariadna Bassols, que havia estat exalumna meva quan era ben petitona a Besalú, i que em van encarregar la música d'aquest ballet. El seu nom indica el Museu Dalí. No sé si ho coneixeu. És un museu molt curiós, únic en el món, que existeix a la ciutat de Figueres, que és la ciutat natal de la persona que el va crear, que és ni més ni menys que Salvador Dalí. Aquest pintor, escultor, dissenyador, pensador català que va néixer i va viure durant tot el segle XX a Figueres i que va fundar aquest museu curiós recuperant un antic auditori, un antic teatre auditori i que ja va ubicar tota la seva imagineria, tot el seu món oníric i que realment és absolutament aconsellable de visitar, no? Doncs bé, aquest museu té una cúpula molt gran i per això el ballet es va dir La cúpula dels somnis. I a més, lo dels somnis, ja els que coneixeu l'obra del geni empordanès ja deveu de conèixer que ell és un dels màxims representants d'un moviment que va néixer a mitjan segle XX a Europa i que ell el va bategar amb el nom del surrealisme. Ha estat un dels primers personatges realment, que va tenir molt clar el tema del màrqueting, que va tenir molt clar que ell era Salvador Dalí, el personatge, i que a part Salvador Dalí era una altra cosa, no? O sigui que es va inventar aquest personatge, Salvador Dalí, per això el surrealisme, i tot el que ell feia, aquestes intervencions que tenia, aquestes performances que li van servir tota aquesta persecució de fama de personatge boig i que li ha servit també, o almenys li va servir com a promoció o com a fama per jo no ho sé, aquí ja no vull fer un retrat psicològic barat, però segurament com a màscara o com a protecció davant de l'absurditat externa, ell més absurd que ningú, i a més en una època també curiosa perquè ell es va desenvolupar en època franquista, tot i que no va renegar mai el franquisme, però aquest és el personatge de Salvador Dalí. I concretament en una obra d'ell, una obra extraordinària que ara us vull compartir, que és Galatea de les Esferes. És un quadre enigmàtic i molt curiós. Aquí el teniu. Doncs bé, aquest és el quadre. Aquest és el quadre curiós en el qual està inspirada una part d'aquest ballet, perquè de fet avui només us parlaré d'una part del ballet, del número 4 en concret, o sigui, és el moviment número 4 de tot aquest ballet que constava de 9 parts. Doncs bé, el tema que avui parlarem, el tema musical que avui parlarem, que no té text, que és, per tant, és música pura, és Gala, el número 4, que jo feia al·lusió en aquest quadre de Galatea de les Esferes. Bé, doncs La cúpula dels somnis, com us deia, és un ballet que va néixer, aquí ho veieu, al febrer del 2004, però que realment es va estrenar al setembre del 2004. Aquí en la meva web
si entreu a obra i dins d'obra música escènica o stage works, com jo li anomeno en idioma internacional, podreu ampliar informació sobre la cúpula, sobre l'estrena del ballet, veureu el cartell, algunes de les fotografies, en què va consistir, podreu escoltar cada una de les parts i podreu baixar-vos-les, visualitzar la partitura, etc. Com totes les meves obres en la meva plana web. I a més en 3 idiomes, català, castellà i anglès. D'aquest ballet mirem algunes de les fotografies del ballet. Aquí estic amb els músics assajant, perquè això era un assaig. Aquí també continuem assajant, aquí ja els ballarins ja tenen vestuari, ja tenen posat part del vestuari. Ja veieu que les fotografies no són d'alta qualitat, aquí són part dels músics que van estar a l'estrena. Per cert, que la curiositat d'aquesta producció és que no van coincidir els músics que vam enregistrar l'obra, perquè l'obra es va enregistrar, i els que van començar a assajar per l'estrena i els que van acabar sent al final els músics definitius el dia de l'estrena, perquè va ser una producció una mica boja per aquesta raó. O sigui, al principi van haver-hi un grup de músics que vam enregistrar l'obra, em va fallar el bateria, em va fallar el trombó, vaig tenir que canviar al al començament dels assajos, però és que també em va fallar algú d'ells a l'estrena final i al final van ser uns altres. Això em va generar força estrès perquè anar canviant de músics enmig del procés, a més, en els assajos només vam ser, si mal no recordo, 3 o 4 assajos, o sigui que realment els músics que van incorporar-se, que eren tots excel·lents en les 3 agrupacions, van tenir que espavilar-se amb força pressa, però això no va treure de que la producció fos força estressant. Curiosament, cosa inusual inclús en grans agrupacions de ballet, la música era en directe en aquesta producció. Va haver-hi pressupost com per poder pagar els músics en la seva estrena, amb els assajos inclosos. Van pagar, evidentment, a l'enregistrament. Després es va treure un disc, que hi havia altres produccions d'aquest esbardansaire, i van incorporar la música de tot el ballet en aquest enregistrament. El podreu veure també dins de la meva web, o com un dels discos. A veure si ens posem aquí a discografia i anem a veure CDs col·lectius. Aquí tenim 5 anys en escena i aquí teniu tots els tracks dels diferents ballets que es van incorporar en aquest disc i en concret tots els tracks de la cúpula dels somnis que aquí s'incorporaven. Doncs res, a part de dir-vos això, que va haver-hi tres agrupacions musicals que ens van acompanyar en l'enregistrament, els primers assajos i l'estrena. Aquí veureu aquest és en Jordi Molina, que tocava la tenora, l'Esteve Solet, que tocava la flauta travessera, i aquí ja és part de l'agrupació. En aquesta fotografia és l'única que tinc, que es veu la seva coreògrafa, que feia un dels papers principals, que és l'Ariadna Bassols, que aquí la teniu, tot i que no es veu gaire bé, però és l'única foto on es veu una mica ella. Aquí una altra fotografia de la producció, al primer terme l'Enric Canada en la bateria, una genèrica de molt mala qualitat i a mi saludant a la resta de músics com es va acabar l'estrena del ballet. Bé, doncs, si us sembla, ens plantem aquí davant de la partitura de la cúpula dels somnis i en concret d'aquest número, el número 4, com us deia, que jo vaig anomenar Gala, però que feia al·lusió en aquest quadre que esteu veient de Galatea de les esferes de Salvador Dalí. Doncs bé, l'estructura és, començo una petita introducció al piano, dir-vos que aquí esteu sentint la reproducció que fan els instruments propis
de Sibelius, que és aquest programa que jo utilitzo per entrar a partitures, però que després ja us deixaré sentir la versió definitiva, la versió tocada per músics de debò, i aquí és només per analitzar-la. Doncs bé, aquí comença una mica la particularitat d'aquesta partitura, perquè en aquell moment, el 2004, jo vaig idear una mena de cànon, que el cànon és una forma musical que consisteix en fer una primera part, una primera melodia i repetir-la en segones veus mentre la primera part que ha començat a cantar continua cantant una altra part, i així generar com una mena de dos línies o més línies contrapuntístiques o que es van entrellaçant entre elles, amb la particularitat de que només sigui una única línia que després, al anar-la repetint diferents entrades, doncs generen com una mena d'harmonia o d'acords per sota. De fet, si no ho he entès, la meva explicació una mica curiosa, si aneu al tema Frere Jacques, al famós tema de Frere Jacques, això és un cànon. Comença un i quan porta la primera part de la melodia comença una altra, i aquell primer que comença continua, i així es van entrellaçant les diferents melodies i generen com una mena de contrapunt. Doncs bé, jo vaig fer aquesta tècnica contrapuntística, aquesta tècnica creativa, per generar el primer tema, després de la introducció que hem sentit, el primer tema de l'obra. Per què? Perquè, de fet, al generar aquest cànon, a més és un cànon en estretto, o sigui, és un cànon que realment gairebé no deixa passar el principi de la melodia, sinó que ja immediatament que comença la primera ja s'hi posa l'altra, genera com una mena de conflicte entre aquestes dues veus, que després ho doblo, que me genera aquesta com sensació d'incertesa, no? Com bueno, pues que d'estar flotant com de cosa inestable, no? Em vaig imaginar aquesta història. Si sentim, de fet, la melodia, aquí tocada per la tenora, bueno, per la reproducció de la màquina que fa de tenora, que de fet és un clarinet. No té excessivament més rellevància. I aquí sí, ara anem a sentir el contrapunt, aquest cànon entre les dues veus, que aquí sí que llavors és curiós, perquè primer entra un i de seguida entra l'altre. Vale? Aquí ho veieu. Genera aquesta mena de contrapunt entre les dues. Si ho veiem doblat per al trombó i la tuba, generava, almenys en aquell moment em va donar la impressió, i per això vaig fer-ho, generava aquesta mena com de neguit o com de sensació de que no es va llogar res en un lloc estable, no? Com representa una mica aquest quadre, no? Amb les esferes. Per sota vaig ficar un piano, que és aquest, que fa servir les figures de la introducció. Aquí sí que és un piano ja més estable, més normal, més tradicional, i que tot plegat, juntament amb la part de bateria, sona de la següent manera. Ok, doncs, bueno, vaig pensar que per inici volia crear aquesta mena de com de caos, no? com de lloc inestable. No? I després ve la següent secció, la secció central, que aquí ja ens anem a un altre univers. Aquí ja volia representar una miqueta més aquesta cara tendra que fa al·lusió a les Madones o a les Verges renaixentistes de Leonardo da Vinci, de Rafael o de Velázquez, que eren pintors que Salvador Dalí admirava i que en aquesta època els intentava imitar, no? Doncs aquí ja me'n vaig amb un altre caire, a més, canvio de compàs, el quaternari, el canvio alternari, o sigui,
amb subdivisió de 4, ara faig una subdivisió a 3 i té un altre caràcter. I sobre aquest motiu vaig variant. I amb això consisteix l'obra, perquè després tornem un altre cop a la idea inicial. Amb petites variacions, torno a engegar, i llavors ja sí que me'n vaig a la coda final. Vull dir que torno a engegar un altre cop aquesta idea, mesclo les dues idees, però realment ja estem a la secció de la cua o de la part final del tema. Comentar-vos que els músics participants en el registrament són Sidon Trindade a la bateria, Esteve Solet a la flauta travessera, Jordi Molina a la tenora, Pep Moliner a la tuba, Jordi Jiménez al trombó i un servidor al piano. L'enregistrament de tot el ballet es va fer als estudis 44.1 d'Aigua Viva, a prop de Girona, i el tècnic de l'enregistrament va ser Antoni París. Em quedaria només comentar-vos que el 2013, amb un concert de col·laboradors, vaig fer una adaptació d'aquest ballet, de tot el ballet, la vaig reduir amb una versió més petita també a nivell instrumental, i vaig fer com una mena de suite de tot aquest ballet de la Cúpula dels Somnis. I ara sí, ens anem a escoltar la versió definitiva, la versió musical interpretada per músics d'aquest gala Galatea de les Esferes dins del ballet La Cúpula dels Somnis.